L'Ajuntament es personarà com a perjudicats en aquesta causa oberta a Argentina. Té molt més sentit que l'Ajuntament, en nom d'aquests veïns i veïnes que van sofrir aquests crims, es personi en nom d'ells i no fer-li suportar a ells la càrrega d'aquesta feina. En relació a l'altre front judicial, que és l'únic que està obert ara mateix a l'estat espanyol, que fa referència als bombardejos que va sofrir aquesta ciutat en el seu dia d'audiència provincial. Considerava que l'Ajuntament de Barcelona era perjudicat amb aquells fets i li demanava a l'Ajuntament perquè es personés en la causa en defensa dels seus interessos. Nosaltres ara volem donar-li un impuls a aquesta investigació personant-nos com a Ajuntament de Barcelona. Molts cops s'ha vist com un problema de les víctimes, que no només els afecta a ells, sinó afecta a tota la comunitat.